tema molt preocupant per al nostre país. No hi ha, i també el tema ja econòmic, sinó també per la nostra manera de ser poble, de ser poble valencià, perquè la taronja està molt lligada al subconscient identitari valencià i per tant a la cultura valenciana, i en el moment que s'abandona la taronja, perquè és que en la pràctica va ser així, la competència no anem a poder salvar-la, la competència de cites que vinguen tant de Sud-àfrica com d'altres parts del món. Si no s'exigeix el mateix que s'està exigint per a la taronja valenciana, ja en qüestions sanitàries i qüestions comercials, etc., si no exigim aquella taronja que s'importa a Europa els mateixos condicionants que s'exigeix per a la taronja valenciana, la taronja valenciana dels dies comptat. Per exemple, a Bellreguard als anys 60 hi havia 27 establiments dedicats exclusivament a la taronja, tant directament com indirectament de la indústria auxiliar. Avui en dia, i una cooperativa. Avui en dia queda la secció de fitosanitari d'aquesta cooperativa i un magatzem de taronges.